La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha visitat les obres de rehabilitació i reurbanització d'espais comuns que la conselleria està desenvolupant en el grup d'habitatge social Sant Lorenzo de Castelló. Salvador ha assegurat que aquesta actuació és un pas decisiu per a dignificar aquest bloc de cases abandonat durant anys. Per a nosaltres, unes de les actuacions que tenim marcades com a prioritàries, que són els ARRUs, les actuacions de rehabilitació i regeneració urbana en el parc públic que fem per primera vegada esta conselleria i el govern valencià, perquè per a nosaltres és una prioritat el invertir en matèria d'habitatge i per tant ahí estem impulsant 7 actuacions d'aquestes característiques en tot el territori. Aquesta actuació, que compta amb una inversió total de 681.200 euros, incideix en la part de conservació i millora de les condicions d'habitabilitat. Aborda millores en façanes i cobertes, adequació d'accessibilitat i modernització d'enllumenat.